veiem que les necessitats de comunicació, les necessitats de relació, les necessitats d'obtenir o de lliurar informació i coneixement de tots aquests diferents agents agrupats en aquests tres grans segments és per nosaltres quelcom que hem d'abordar des de la necessitat de conèixer què és el que a tots els preocupa i després poder identificar quins són aquells grans paquets d'informació que poden ser comuns per tots ells per plantejar-nos possibles accions de millora en la relació d'aquests agents i, per tant, en com som capaços que aquesta connexió, aquest connectat que definíem com a pla director, doncs pugui avançar. Hi ha 6 aspectes que bàsicament revolucionaran el que són els mitjans de comunicació. Primer de tot, el concepte del que seria el núvol, el SaaS, aquest cloud que vosaltres heu escoltat, l'entorn mòbil, xarxes socials, sistemes personalitzats, la integració dels serveis, el tema de la globalització a nivell d'internacionalització de serveis, etc. Aquests són els 6 grans conceptes que revolucionaran no només el sector de l'esport, sinó qualsevol dels sectors econòmics. Determinades circumstàncies i situacions que et penses que només t'hi trobes tu. Llavors jo crec que aquestes sessions són molt importants precisament per això, per veure que l'altra gent té els mateixos dubtes o li passen les mateixes coses que a tu i aquí la veritat és que pots transmetre el coneixement. Crec que és interessant fer aquest intercanvi d'idees i entre tots donar-li una empenta perquè l'esport és un pilar fonamental d'una ciutat i d'un país. Llavors jo crec que trobar les solucions perquè tots caminem en la mateixa direcció i l'esport creixi i tinguem una pràctica, més pràctica esportiva, més coneixement de què està passant i tinguem més oportunitats de negoci i oportunitats per crear valor a la nostra ciutat, jo crec que sempre és interessant. Una de les virtuts principals que li veig a qualsevol pla estratègic és aquesta justament, És a dir, el fet que permet, és una excusa perfecta per ajuntar tots els professionals, practicants i altres agents que intervenen al sistema esportiu per poder dir la seva. Aquesta oportunitat de treballar juntament amb l'administració és interessant perquè realment posa en contacte les necessitats del carrer amb les necessitats i les inquietuds dels professionals. Per tant, és una molt bona estratègia de treball.